Manquen només alguns detalls, però ja està tot a punt per obrir aquest dimecres les portes del Trull Teatre. Serà amb l'homenatge al tenista Carles Moyà. L'antic espai escènic del Col·legi La Salle de Palma s'ha renovat de dalt a baix i s'ha convertit en un espai que compta amb un dels escenaris més grans de les illes. I és que el Trull Teatre té un escenari de 10 per 17 metres i 1.327 butaques per tot tipus d'espectacles. Esto es última generación. I no caben aquí les dades sorprenents. El nou teatre té un dels sistemes d'il·luminació més avançats de l'Estat. Esta instalación, en primer lugar, es el primer espacio escénico que tiene estos armarios, estos circuitos, junto con sus universos, en toda España. Sí que ha sido presentado este año, a mitad de año, en una feria internacional. Han sido premiados estos Dimmers. Per aquí passaran els propers dies actors com Gabino Diego o Amparo Larrañaga i músics com Raimundo Amador aquest divendres 3 de desembre. Y sobre todo abrirlo a lo que comentaba antes, ¿no? A amigos, a profesionales y artistas, donde lo que queremos es potenciar la cultura balear, artistas baleares con proyección, queremos recibir artistas nacionales e internacionales en Mallorca y sobre todo tener un abanico amplio, ¿no? La inauguració oficial, però, serà el dia 16 de desembre.